Antoni Gelong, molt bon dia. Bon dia. President d'honor d'aquesta casa, d'aquests Premis Talent, que ja arriben, no sé si és la setena o la vuitena o la novena edició, però cada any entregant guardons a molta gent que fa coses. Bé, jo crec que una característica del país és que el país fa coses i, per tant, ho hem de premiar, aquestes coses que fem. A vegades els catalans tenim un problema d'autoestima, pensem que fem menys coses de les que fem i que les fem menys bé de les que fem. Altres vegades tenim un excés d'autocrítica, pensem que tot el que fan fora és millor que el que fem aquí. Jo crec que aquests tòpics els hauríem de guanyar. I això no passa a tot arreu, això? No, hi ha pobles que són molt menys autocrítics i estan molt més convençuts que tot ho fan bé. Alguns probablement amb excés de vanitat i amb excés de seguretat, però vaja, nosaltres no és el cas. Els de passat imperial, podem dir-ho així, no? Els de passat imperial, tots dels quals conec bé, tenen una disposició que és d'una gran seguretat, d'una gran fermesa, com diu la divisa de la reina d'Anglaterra, amb raó o sense ella. Clar. Països on també pesa molt el simbolisme, estem parlant de forma bastant abstracta, i aquí a vegades, escolta, pequem massa de dir, si surt un mosso vestit de gala que no porti l'escopeta per no sigui que diguin alguna cosa, no? Però en canvi... És un complex, tenim masses complexes. I tenim complexes que en cap altre país del món serien raonables. I si no són raonables en altre país del món, probablement tampoc són raonables aquí. Jo crec que les tradicions s'han de mantenir, que les forces armades es diuen armades, i no es diuen d'una altra manera, i que en aquest cas, i que en d'altres casos ens hem de creure més les tradicions pròpies que no importar-ne d'altres. Posava aquest exemple perquè vaig veure, per exemple, la cerimònia del 14 de juliol a París i vaig veure la del 12 d'octubre a Madrid. Clar, n'hi ha que ho fan amb més èxit que altres, perquè n'hi ha alguns que l'erren. N'hi ha que no tenen cabra. Però, vulguis o no, busquen aquest simbolisme. Però, per exemple, la desfilada del 14 de juliol és molt simbòlic a França perquè és el dia de la festa nacional i és el record de la Revolució i de la instauració de la República. Però, per exemple, si un mira la cerimònia a la cort dels invàlids de comiat de Jean-Paul Belmondo, és bastant igual. Qui interpreta la cançó al final, quan el fèretre surt, és la Guàrdia Republicana, i estant el president de la República present, hi ha destacaments de les diferents forces armades, les diferents branques de forces armades, evidentment armades. El talent té a vegades a veure no només amb aquesta explosió d'ego propi, sinó a vegades també associat a la discreció. És a dir, aquí hem optat per la via del talent discret, no? Bé, jo crec que el talent bàsicament és treball. I el treball, per ser reeixit, bàsicament ha de ser discret, perquè si no és un festival. I això ja és un altre concepte, no? Llavors, el treball discret pot acabar fent aflorar el talent que necessitem. I el talent no és gaire explosiu, són moltes hores. Són moltes hores, pensar... Hi ha l'aprenentatge de l'error, l'assumpció de l'error, que això és molt important, i que a la nostra societat costa molt l'acceptació de l'error. Per tant, jo trobo que afavorir el talent, posar-lo en evidència, fer-lo sortir d'aquesta discreció, és molt important, perquè darrere hi ha moltes hores, molta feina, molt error, molta prova, error, encert, i s'ha de premiar quan l'encert arriba, sabent que sense error no hi ha encert. Has estat a l'administració pública molts anys i, clar, potser la gestió de l'administració amb un format on hi ha també molt treballador públic, diguéssim, ancorat, i altres que potser poden aportar el seu talent i ho hem de fer d'alguna forma discreta o una contractació externa, etc. Aquests dos xocs, com es casen, sent un gestor públic de l'administració, intentant aportar el màxim talent del teu equip, però veient també a vegades que hi ha rèmores d'administracions que són realment monstres, no? Malauradament,
parlem molt o prediquem molt sobre la col·laboració públic-privat, però encara es fa massa poc. Jo crec que un problema de les nostres administracions, sobretot, per exemple, de l'administració tributària, però d'altres també de la policial, és la desconfiança envers el ciutadà. Creure que el ciutadà està per enganyar-te i que tu el teu objectiu és pescar-lo amb aquest error. No? Jo crec que així és difícil construir absolutament res i podem continuar parlant del públic i privat. Després hi ha un altre tema interessant, per exemple, en el camp de la cultura. Quan es parla de públic-privat vol dir donem vostè els diners que jo faré el que voldré. I això tampoc pot funcionar. Jo crec que el públic-privat només es pot plantejar des de la situació de que els dos sectors guanyen i sàpiguin que guanyen, que pot ser guanyar amb publicitat, pot ser guanyar amb presència social, pot ser guanyar en presència als mitjans de comunicació, etc. Si les administracions creuen que el sector privat donarà diners a canvi de res, s'equivoquen absolutament. I el sector privat també ha de comprendre que el sector públic té les seves prioritats i que a vegades no són coincidents les teves amb les del sector públic. I per tant tampoc pots demanar una determinada col·laboració en determinats aspectes si no estàs amb un cert motllo, perquè les administracions públiques, un error greu jo trobo que és voler ajudar tothom. S'ha d'ajudar el talent, i el talent vol dir discriminar. He volgut començar aquesta breu xerrada amb tu parlant d'aquests models de país i de la concepció també una mica que tenim de la pròpia moral pròpia de cada nació, de cada país, perquè té a veure també molt el talent i com amb això ho lliguem amb l'administració pública. Al final ha de ser un canalitzador d'aquest talent, perquè aflori i perquè acabi arribant a la vida quotidiana. Estem a Catalunya en una situació que hem definit una micona. No sé si estem, després d'allò que dius sempre que no hem fet aquestes revolucions necessàries que ha fet Europa, no sé si perquè estem aquí precisament per això. És a dir, no ens creiem prou que som bons, anem a mirar més el melic de fora que no el nostre, i això és per aquesta història? Jo crec que els catalans, i per això escric aquests llibres, bàsicament no saben debatre. Quan tu vens d'una societat on el debat és com l'anglesa o com la francesa, que el debat és permanent i que des de l'escola s'ensenya a debatre i, per exemple, a l'escola francesa et pot tocar un tema per sorteig i per sorteig et tocarà defensar-lo o criticar-lo. Això és el més meravellós que pot passar. Clar, però això vol dir que has de raonar i enraonar, que ve després de raonar, d'acord amb uns paràmetres civilitzats. Tu has de tenir uns arguments, aquests arguments han de ser sòlids i contrastables, i no pots dir allò que et vingui en aquell moment. Per això, en general, la política francesa o la política anglesa no es basen tant en l'última atzagaiada, sinó en un discurs més profund. D'altra banda, als dos països, tu saps qui és el diputat de la teva circumscripció. Nosaltres tenim una llei electoral que tampoc fa possible saber qui és el diputat de la teva circumscripció, perquè són circumscripcions molt grans. Llavors, tenim una sèrie de hàndicaps que fan que el debat sigui molt complicat, perquè no hem tingut mai aquesta cultura, aquest afany, des de l'escola. I quan això passa, sembla que té raó el qui crida més. I el qui crida més només fa que cridar més, però ni raona ni enraona. Falta esperit crític, doncs, i tenir arguments dels dos cantons per saber triar el que a tu t'escau més. Ens falta saber que per tenir una síntesi primer has de tenir una tesi i una antitesi. I aquí volem arribar a la síntesi de cop. I això, com tots els processos, és un procés de maduració, com el del talent, amb errors i encerts. I a vegades tu no te'n sortiràs de la defensa d'una posició, però n'aprendràs per la següent vegada. Amb aquestes 4 pinzellades, Antoni Jalong ens ha donat una situació de com el país, malgrat tenir el talent que té, que és molt, doncs estem en una situació que a vegades una mica encallada. Gràcies. Estem una mica despistats, en general. Gràcies, Antoni Jalong, president d'honor de la Wellcome Talent Society. Moltíssimes gràcies.